ho hem de tenir molt en compte. I també hem de recordar que a la vida també és important tenir un pot d'humor, no? Perquè, per exemple, l'altre dia hi havia un article molt irònic d'en Donald Trump, sobre en Donald Trump, d'en John Carlin, que deia, bueno, si vostè vol fer una bona campanya, insulti, mentesqui, denigri, i això el convertirà en un espectacle de masses, no? Jo me rebel contra això, jo crec que... Alguns han pres bona nota d'això, no sé si ho saps, Sí, però jo crec que ara està a l'extrem de ring. No, és la veritat. Però també, per exemple, jo crec que hi ha una gran esperança. Jo ara, per exemple, pensava en aquestes setmanes després dels atemptats de París, de tot el tema del terrorisme, del tema dels refugiats. Mira, Londres, que està Londres, que és una capital d'un moment on se planteja sortir de la Unió Europea, que hi hagi precisament un batlle de la meva generació musulmà que sigui elegit. Això vol dir que hi ha una esperança, no? Que la sort tal vegada m'ho jugarà un poc a favor. És a dir, jo ara cap d'escriure un conte dedicat al meu net, en Simó, que és d'un dimonió que no li sortia res bé, saps? Tot li sortia, només feia ratxes dins l'aigua i no serveixes per res, ni per fer por, ni res. I després de tot en Simó el va ajudar ho va convidar a entendre que hi havia maneres de fer ratxes dins l'aigua que eren conegudes, no? I la moralina és veure el tassó mig ple en vez de veure'l mig buit. Jo ho veig sempre mig ple. Jo crec que ara és una... Jo me sorprèn, jo no sé... Deien que els espectadors ara no saben on anar, perquè esclar no saben on anar perquè l'espectacle és per tot. Ja és de tot arreu l'espectacle, no? I la política de l'espectacle, que això fa 10 anys semblava que era una casualitat, no? Ara s'ha imposat la política de l'espectacle, el que et deia, la política dels titulars, sense tenir en compte la lletra menuda. I la gent cau en els titulars i la lletra menuda després veu que és una estafa. Que quiero lanzar sentada al lado de ti, que me parece una maravilla y que espero que secundes esta cadena. No hay que ser gay o lesbiana para hacer un discurso en favor de la diversidad, no hay que ser ballena para ser de Greenpeace. ¿Me explico? Yo creo que esta es una conquista, por supuesto, del movimiento LGTB, pero es una conquista también de un montón de gente que entendió que esto era una causa más de derechos humanos que había que apoyar. Ahí siempre hemos tenido de aliadas a las mujeres. Jo som crítica valorant si arriba un moment que es veurà que tindrem tant de turistes aquest estiu i l'any que ve això en teoria anirà més, arribarà un moment que haurem de plantejar-nos el camí cap a on hem d'anar. Si ens interessa que venguin tant de milions de persones o ens interessa que en venguin menys, però amb més ganes de disfrutar i més ganes de conèixer el que tenim aquí. I, per exemple, els hotels que són aquesta porta d'entrada, vos obrin les portes, els vostres vins estan... Quina relació teniu? Ho pagareu. Ara sí com has dit, ara sí. Escolta una cosa, ara que no me'l sent ningú. Quins vins recomanaries mallorquins? Que no siguin els teus, clar, perquè... No, és que... Quines coses t'agraden? Perquè ara hem de fer alguna maldat, no? La cadena seria llarga. Però alguna gent jove que estigui fent alguna cosa interessant que se pugui comptar. Gent que s'estigui arriscant i jove, també, com deies tu, no? Però, saps, els cellers que més s'arrisquen són aquells on ha entrat gent jove.
que estan veient, sobretot estan veient l'aposta per la qualitat, per la defensa de les varietats autòctones, per la defensa de la terra, i estan apostant també per una agricultura sostenible i ecològica. Les bodegues, el camí de les bodegues mallorquines jo crec que més o manco està clar. El problema és si se resta acompanya. Quins vins mallorquins te recomanaria? Per exemple, de per aquí, de Binissalem. Yo, por ejemplo, recuerdo en la universidad que Romà Gubern nos decía que no había nada más mágico que llegar a un cine, que el espacio escópico era único, que aquí se cerraban las luces y que comenzaba un mundo de felicidad, ¿no? Yo creo que tú has hecho feliz a muchísima gente, ¿no?, en estos 4 años. Hombre, yo creo que nos hemos hecho felices todos, en el sentido de que Cineciudad es un proyecto colectivo con miles de socios, bueno, llega a tener 1.500 socios, ahora estamos sobre los 1.200, y con mucha gente que no es socia también, pero es seguidora de la programación. Y en realidad pues ha sido un acto de, digamos, como de reapropiación ciudadana de un espacio cultural que no se podía perder. En Francia me decían un poco. No sé, jo he tingut l'oportunitat d'operar a gent de tot arreu del món. He vist gent de tots els extractes socials. He vist patir a molta gent les crisis econòmiques. He vist a gent que, si no el superava el sistema públic, aquesta persona s'hagués quedat al carrer morint-se de la seva malaltia, no? I això et fa veure les coses molt diferents. Primer de tot, te'n dones compte que el ser humà, quan està malalt, s'assembla molt. S'assembla molt. El ric, el pobre, el que és molt valent, el que és molt covard, s'assemblen molt. Com és que quan un està en aquesta situació de crisi s'assembla i quan està bé és capaç d'oblidar-se dels altres en 5 minuts? Bueno, és una mica la vida que estem seguint ara, actual, no? Això no passava tant a altres èpoques, però ara es viu molt d'una forma a vegades excessivament. Clar, una persona que decideix fer això i que després se dedica a exportar i dedica a ser ultracompetitiu i tenir un mercat enorme, és a dir, això t'ho havies plantejat quan vas començar o no? Bueno, quan comença el que pensa és en pagar les primeres lletres i els primers préstamos que vaig fer per poder tirar endavant. Després, en base a la teva constància i la teva saber fer, pues arribaràs on arribaràs. Jo particularment penso que he dedicat moltíssim de temps i moltíssima il·lusió i d'obvers en aquest negoci, i per jo en aquest negoci estic per 2 coses. Per il·lusió i també per tenir una rendibilitat, però sobretot per una il·lusió. Per il·lusió, no? Per una il·lusió perquè el món de l'agricultura és un món que te cautiva i quan hi estàs a dins és molt difícil sortir-ne. I això d'anar xerrant així en carretera, això què és? A quilòmetres de socialisme o què? No sé si... Com vendries Menorca ara, no? Perquè aquesta gent tornés, perquè clar, hem parlat molt d'aquests anys, que molta gent ha hagut de sortir per la crisi, molta gent que també s'ha hagut de quedar perquè tampoc, o que no ha pogut estudiar perquè no s'ha pogut pagar els estudis, taxes també aquí. Tu, com ho veus? Què els dius a la gent que potser torna en l'estiu o torna per Nadal? Quin tipus de converses teniu, no? Que tu, gent de la teva generació, no? És que precisament jo tenc les meves 2 amigues que hem estat més sempre juntes, una que va haver d'estudiar a Mallorca i va quedar fent feina a Mallorca i l'altra que van estudiar a Barcelona i ha quedat fent feina allà. Vull dir que les 3 amigues de sempre estem totes dividides. Clar, elles quan venen aquí és en plan venir de vacances i diuen, quina passada, i passejar, i anar a la platja i no sé què, i ara una excursió a una banda. Tornar sempre tenen ganes, és que és el seu.
És que és el que han viscut sempre, clar que tenen ganes de tornar. Ara, que hi hagi oportunitats... Les heu de crear vosaltres, no? Exacte. Escolta, i un país que segueix dient que creu en la investigació, que creu en la innovació, que creu en la ciència, però que ha estat durant aquests anys retallant tot el que ha pogut, com fas que la gent se sigui motivant per ciència i investigació? Com ho fas? Home, com molt bé dius, l'exemple d'Espanya, del govern de Madrid, és tan nefast. Entre els milers de joves que han hagut d'emigrar, perquè aquí no hi ha hagut feina, els contractes són de misèria, les oportunitats d'allò de dir, allò que havíem explicat, les famílies, estudia, has de tenir una carrera, tindràs una feina, tindràs una sortida, tindràs un futur professional. Sí. Clar, això, però la ciència és doblement difícil. Això ha d'anar acompanyat no només de paraules, sinó d'anar acompanyat de fets. I si el govern, que en té la màxima responsabilitat, si tu retalles per aquí, t'estàs carregant el futur del país, jo no en tinc cap dubte. La innovació, aquesta capacitat de superació que a Menorca, i a l'O en particular, ha tingut industrials històrics, una idea industrial. Tant de sabaters, com de fontisses, com de gelats, de la menorquina, com de transformació de formatge, com Coïnga. Han tingut un potent teixit industrial i emprenedors potents. La llavor millor que tu pots fer perquè això continuï és invertir en investigació i innovació. És que si no, t'estàs tirant pedres damunt la teva teulada. I això, que crec que la majoria de gent ho té clar, el govern d'Espanya ha fet passes enrere, ha fet com un cranc, i per tant això s'ha de recuperar. I a nivell, diríem, familiar, no? Per tu entrar en aquest centre cada dia, al final penses que hi ha com una vida interior allà que permet fer-li la vida més agradable? Tu com ho veus? Sí, bé, jo el que trobo millor i més positiu per jo, per exemple, personalment, és que aquí dins te trobes gent que potser mai hauries coincidit i que quan comparteixes molt de temps i moltes preocupacions, estableixes uns lligams molt forts, no? Forts en gent, vull dir, que arribes a fer amistats fortes. Per això, I arribes també a fer el que dèiem al principi, no? A partir d'unes... Mare meva! Perquè tens aquest debat del camí d'Enquen i al mateix temps heu tingut a Menorca aquest debat de les autovies, no? Quins dos models? Precisament ara, que hi ha un debat, jo crec que a les illes, a totes les illes, sobre cap on ha d'anar aquest turisme, que tenim 13 milions i mig de turistes, que per la conjuntura internacional ens va millor que mai, i que clar, que genera com a cap a quin model anam, no? Tu cap a quin model aniries? Perquè supos que apostant pel camí d'Enquen també apostes per un model, no? Clar, és que jo anaria per un model de naturalesa. Vull dir, jo crec que el model de sol i platja està pràcticament esgotat a Menorca. Vull dir, perquè ho sabem tots, vull dir que hi ha acumulacions i massificació a totes les platges de Menorca. Cada any hi ha problemes i resulta que després la gent no cap en els pàrquings que han posat a les platges i tots són problemes. No obstant, fer una mica, obrir aquests camins, faria diversificar una mica el turisme. Jo crec que hauríem d'anar, no hem de deixar les platges, que sense cap dubte que és una bona opció, també ben controlada, però crec que han d'obrir molt aquestes rutes i aquests camins de natura, els hauríem d'obrir i faria molta feina amb això. Perquè jo ara quan deies això, jo recordava que... Crec que és un moment per estar en el centre de Ring, perquè és un moment precisament difícil per estar-hi. I crec que ara és el moment de dir, escoltin, les solucions passen per l'equilibri, no passen pels extrems. Ara anem.